L'exemple que ha de seguir el Club Bàsquet Valls per sortir victoriós del Serrallo és el de la Lliga Catalana, el setembre del 2019, i quan va endur-se el triomf liderat per un espectacular Víctor Vinós, autor de 28 punts i a les files ara del CBT. És l'únic cas recent d'un clàssic al Serrallo amb resultat positiu per als visitants, ja que els anteriors i posteriors s'han pintat de color blau. L'etapa de coincidència contemporània a l'EBA va obrir-se el 2018 perquè l'any previ van competir a grups diferents. Aquell cop, un 10 de novembre del 2018, el CBT va passar per sobre del Valls de Francesc Canals, dominant per 34 punts, el màxim avantatge de la història. Els herois del dia van ser Ferran Torres i Adrià Duc, amb 25 i 24 punts respectivament. Pel cantó ballenc, l'encara a l'equip, Oriol Besora, va mantenir el tipus amb 15. El derbi de la campanya 19-20 va ser molt més igualat, malgrat que la balança va decantar-se de nou a favor dels de Berni Álvarez i en l'estrena d'Oriol Pozo en els duels territorials. El Valls va ser millor fins al descans, però l'atac coral de David Fernández, Jaume Zanca, Tugores, Ferran i companyia va deixar un altre cop a sobre el camp amb la mel als llavis. Un Valls que competirà amb les absències definitives al que resta de curs de Boris Boikop i Marcus Vinicius per causes extraesportives i lesió, respectivament. El CBT és líder en solitari i el Valls gairebé no disposa de marge per l'error. 3 victòries per sota, però amb un partit menys jugat. Nosaltres al joc interior som superiors, som conscients, però també ens costa molt defensar jugadors petits en aquesta posició. Després també, no, totes les situacions de balanç, ells ara mateix amb la configuració que tenen, doncs són un equip que pot ser molt agressiu si corre bé el camp. El joc interior és molt potent, però també té alers molt grans que poden castigar-te el rebot ofensiu. També té una parella de bases que generen molt, un tirador que també doncs, ens obligarà a tenir la defensa molt centrada en ell. Crec que és un partit que depèn més de la teva pròpia versió, perquè al final crec que els dos equips podem fer mal de diferents maneres. Si sumem tots els partits oficials jugats al Serrallo, entre el CBT i el Valls, el CBT guanya 15-4. El derbi de dissabte el narrarem en directe a TAC12.